A l'escola fem servir la plataforma Jitsi per fer les videotrucades. Hem d'escriure al cercador de Google aquesta adreça. Pot ser que, depenent del dispositiu a través del qual vulguem fer la videotrucada, ens demani permís per activar la càmera i el micro i li hem de dir que sí, per poder fer la videotrucada. Un cop dins, busquem el curs del nostre fill o de la nostra filla. En aquest cas entrarem a sisè de primària i ens demana unes informacions que són, per exemple, posar el nostre nom per identificar-nos durant la videotrucada i en el cas de que el micro estigui desactivat, l'activem i en el cas de que la càmera estigui desactivada, també clicant al damunt, s'activa. Aleshores, entrem a la reunió. Mentre es desenvolupa la videotrucada, parlem directament amb la mestra o el mestre del nostre fill o de la nostra filla. Podem demanar el torn de paraula a través d'aquesta icona, que és una mà, i també podem parlar pel xat, que és aquesta altra icona. Si la reunió només és amb la mestra i una família, doncs el micro pot estar activat tot el temps. Si la videotrucada és per fer una classe o per fer una reunió de famílies, per exemple, a l'inici del curs escolar, és preferible tenir el micro apagat perquè si no hi ha molts sorolls. I un cop acabada la videotrucada, per sortir, cliquem damunt d'aquest símbol vermell i sortim de la videotrucada. També no?